Anem a treballar junts amb la tècnica de la imitació. Respira profundament, relaxa't i somriu. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. No hem d'escoltar de forma passiva. No hem d'escoltar de forma passiva. Hem de repetir en veu alta i to alt. Hem de repetir en veu alta i to alt. Cada frase que repetim ens fa millorar. Cada frase que repetim ens fa millorar. Intenta copiar el meu to. Intenta copiar el meu to. Intenta copiar la meua entonació. Intenta copiar la meua entonació. La repetició és una tècnica que funciona. La repetició és una tècnica que funciona. Entrenar la nostra boca és molt important. Entrenar la nostra boca és molt important. Per a aprendre a parlar hem de parlar. Per a aprendre a parlar hem de parlar. Per a millorar la pronunciació hem de pronunciar. Per a millorar la pronunciació hem de pronunciar. No et preocupes per les errades. No et preocupes per les errades. Les errades són part del procés. Les errades són part del procés. No busques la perfecció. No busques la perfecció. Sols intenta relaxar-te i imitar-me. Sols intenta relaxar-te i imitar-me. L'objectiu és el progrés. L'objectiu és el progrés. En poques setmanes veuràs els resultats. En poques setmanes veuràs els resultats. A poc agafaràs seguretat. A poc agafaràs seguretat. No et preocupes si és estrany escoltar-te.
No et preocupes si és estrany escoltar-te. Estem en el bon camí. Estem en el bon camí. Aprendre valencià no és impossible. Aprendre valencià no és impossible. Repeteix aquesta pràctica 2 vegades aquesta setmana. Notaràs la progressió en la teua seguretat. Pots comentar com t'has sentit. Si veus útil aquesta pràctica, subscriu-te perquè pujarem moltes més. Si t'agrada la tècnica, comparteix amb altres aprenents. Continua practicant, continua parlant. Ens veiem en el proper vídeo.